història d'Andorra em fascina. És que tu l'has definit com una veritable relíquia d'un passat medieval en el millor dels sentits. Sí. Andorra prové d'un passat en què la frontera no era tan lineal, estava plena de petits territoris més o menys autònoms que han estat absorbits per una part o per l'altra, i Andorra ha sobreviscut. Tenim la figura dels coprínceps encara a l'actualitat, que venen directament de l'edat mitjana, i tota la preservació del que seria el Consell de la Terra o, actualment, Consell General del Principat d'Andorra. Tot això dona un gran valor, crec jo, en primer lloc a la història, a la tradició, a la pròpia manera de ser, però, molt important, sempre sense tancar-se sobre els mateixos, perquè al mateix temps Andorra ha estat contínuament solcada per persones, això, que buscaven un major benestar, fos perquè fugien d'una guerra, perquè fugien d'unes condicions econòmiques adverses, etc. D'una pervivència antiga i al mateix temps d'una obertura al món. Trobo que és magnífic.